De sempre, els humans ens hem inspirat en les formes de la natura per crear art. Descobrir-les, entendre-les i emular-les és una de les nostres majors ambicions. Sovint els arquitectes reprodueixen aquestes formes i enmig de l'asfalt ens fan pensar sobre la bellesa del món natural. Un dels millors a plasmar la geometria salvatge i l'abstracció de les figures és en Carlos Ferrater. Carlos, aquesta maqueta d'aquí és preciosa i em recorda molt a una teranyina. Sí, nosaltres, com a arquitectes, hi ha molts dels projectes que utilitzem geometries de la complexitat. Sempre hem fet referències, sense voler, al món animal i al món natural. Ho hem fet en projectes, hem utilitzat la figura del Nautilus a vegades, en espirals, els fractals, i els formiguers, perquè els formiguers semblen estructures anàrquiques, caòtiques, però són unes geometries complexives magnífiques, no? I el món de les teranyines, ens trobem, per exemple, aquesta al·lusió en un projecte que és un fitness center, és un gimnàs. Vam fer un projecte sota terra, no podíem edificar a dalt i vam fer. Aleshores, què vam fer? Vam preparar una estructura, que és aquesta malla, que és com una teranyina, no? I aquesta teranyina, quina funció estructural té? Té una funció de suport, perquè tot aquest conjunt de llàceres o falsos murs, no?, i tota aquesta estructura en ferro i després formigó, aguanta un munt de terres a dalt, un gran pes, no? Amb la qual cosa, ja en aquella època, que no es parlava encara, ja vam fer un edifici molt ecològic, molt natural, no? I l'al·lusió a la teranyina i l'al·lusió que seria l'aranya en el centre és molt patent en aquest cas. La seda de les teranyines és fascinant. Resisteix més que l'acer si tenim en compte el seu pes i petit diàmetre. La combinació d'aquesta resistència amb la gran extensibilitat permet a la teranyina absorbir grans quantitats d'energia abans de trencar-se. La tenacitat de la seda de les aranyes és el paradigma de tots els materials. Però en qualsevol construcció, natural o artificial, no només els materials són determinants. L'estructura juga també un paper crucial. Aquest és el Jardí Botànic de Barcelona. Explica'ns com has integrat l'arquitectura amb la naturalesa. Bé, el projecte del Jardí Botànic va ser un projecte l'any 89, un concurs internacional, i era un projecte interdisciplinari. Es tractava de col·locar els mediterranis del món a dintre d'aquest tall de la muntanya de Montjuïc. Aleshores, com l'equip era interdisciplinar, Pet Figueres, José Luis Canosa, però també botànics, biòlegs, paisatgistes, horticultors, enginyers, etc., vam tenir que idear una manera de poder treballar conjunts. No? I va ser quan va aparèixer la idea de construir una malla virtual sobre el territori, perquè a la fi el que tracta aquest projecte, que és un laberint sense centre, és de construir artifici per natura. O sigui, al final tindrem natura, però ho farem des de l'artifici. I veig que la figura que més es repeteix o que més ressalta és el triangle. Sí, el triangle és una figura indeformable, no? Aleshores, nosaltres podem treballar triangles d'aquesta forma, podríem aconseguir una malla de forma que el triangle configura té el màxim perímetre i la mínima superfície. I a més, per molt que estiguis un cantó i l'altre, no deixa mai de ser un triangle. No deixa mai de ser un triangle. I també perquè sempre dos vèrtexs del triangle estaran sobre una isòtopa, sobre la mateixa corba de nivell, amb la qual cosa, si dos estan bellugant i movent l'altre vèrtex, podem facetar, fractalitzar la superfície de la muntanya. Carlos, em permets un segon al rotulador? Perfecte. Ens has estat fent referència al triangle. Doncs resulta que també hi ha unes altres excel·lents arquitectes, que són les abelles. Si es vol aconseguir un màxim d'àrea amb un mínim perímetre, la solució és un cercle. Ara bé, si volem que múltiples peces s'acoblin perfectament, necessitem una altra figura geomètrica. Gràcies a l'enrajolat d'hexàgons, amb un mínim de material de construcció, les abelles de la mel poden emmagatzemar un màxim de nèctar i pol·len.
Les bresques són un perfecte exemple de l'optimització de l'espai i els recursos. Una possible explicació a tan sofisticada obra recau en les propietats de la cera. A mesura que s'endureix, es va formant l'hexàgon de la cel·la. Seria un procés similar al de les bombolles de sabó. Degut a la tensió que es genera quan entren en contacte, es formen les cares planes. Les cel·les de la vella reina es construeixen a part. Són irregulars i més grans. Les obreres alimenten la reina només amb gelea real perquè creixi gran i fèrtil. Els altres membres de la colònia, abellots i obreres, es desenvolupen a base de pol·len dins les cel·les hexagonals. Els abellots no tenen pare, neixen de forma asexual de la reina. Tampoc no tenen fibló, sinó un penis, ja que la seva funció principal és fertilitzar les abelles reines. De les diverses fecundacions neixeran les obreres. Menys reproduir-se, les obreres ho fan tot. Construeixen, protegeixen i netegen el rusc. També crien les larves i recol·lecten el nèctar i el pol·len. Per coordinar la feina, tenen una manera de comunicar-se que sembla difícil de creure.